Un cop formulades les preguntes orals al govern, passem a les preguntes al president de la Generalitat. La primera pregunta és sobre la situació política i social i la formula en nom del seu grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, la diputada senyora Maria Sirvent, com vulgui. Sí, senyor president, portem un any de legislatura i s'han constituït les comissions sobre drets civils i polítics, també la investigació sobre l'article 155 i el govern efectiu que vostè presideix ha obert l'Oficina de Drets Civils i Polítics, un espai de diàleg, ha constituït el Consell per la República i el Consell Assessor per a l'impuls del Fòrum Cívic i Social per al Debat Constituent. Però des de l'inici del procés del referèndum, senyor president, cada dia hi ha més persones represaliades, milers de persones represaliades, molt més enllà de càrrecs polítics, mestres, tuitaires, cantants, estudiants. Avui tots aquests organismes, comissions i espais li han servit a vostè perquè estigui en disposició, i li preguntem, de dir-nos quantes persones han estat represaliades i, per tant, identificades, perseguides i encausades des de l'1 d'octubre fins a dia d'avui? Gràcies, diputada, per respondre.